com estàs? Benvingut a una nova meditació del quadern de meditacions. L'altre dia parlava amb una mami que està notant que amb els seus fills i els amics dels seus fills els hi costa molt marxar de colònies, de campaments, estan ara ja molt acostumats a estar a casa i costa fer aquest pas endavant. Així que vaig pensar que potser una meditació podria ajudar tota la canalla, tots els nens i nenes a aventurar-se, a gaudir de les colònies, dels campaments, ara que és el trimestre de la primavera, no? I que vindrà l'estiu. He pensat que podria ajudar-vos tant per fer-la a casa com per fer-la amb la classe. Per tant, aquí està la meditació, espero que us ho passeu molt bé de colònies i us envio una abraçada supercàlida, aventurar-vos a anar-hi, que després ho passem superbé. I a mi també em costava, per tant us entenc, però després és superguai. Com sempre teniu un resum aquí sota de tots els meus serveis, us envio una forta abraçada i que us ho passeu molt bé. Adeu! Benvingut o benvinguda a aquesta meditació perquè t'entrin moltes ganes de marxar de colònies, de campaments, ja sigui amb l'escola, el cau, l'esplai. Jo sé que a vegades fa mandra i costa una mica, i amb aquesta meditació farem que tinguis moltes ganes i que, a més, sigui una experiència preciosa. M'agradaria que tanquessis els ulls i comencessis a inhalar pel nas i que exhalis com tu vulguis, pel nas o per la boca. Intenta inflar la panxa. Molt bé. I ara m'agradaria que imaginessis per damunt del teu cap una cascada de llum vermella. És una llum vermella que et fa sentir molta seguretat i a més va relaxant suaument el teu cos. La vas sentint pel cuir cabellut, en el front. Sents que també en les teves parpelles, en els teus ulls, les orelles, la mandíbula. Continua baixant també pel coll i les espatlles. I vas imaginant aquesta llum vermella per la panxa, pels malucs, les cames fins a arribar als genolls, en tots els bessons i els peus. I pots imaginar tot el teu cos de color vermell, molt bonic, molt brillant. I ara m'agradaria que imaginessis que et treus una motxilla de l'esquena amb totes les coses que et preocupen, les poques ganes de marxar de colònies, allò que has de fer. Et treus aquesta motxilla, sentint que t'alliberes de tot aquest pes. Ets una persona nova. I ara voldria que t'imaginessis com si fos una pel·lícula, com seran els campaments o les colònies. Vull que t'imaginis a l'autobús o al tren amb els teus amics i amigues, arribant allà on acampeu o a la casa de colònies, posant els llençols o obrint el sac de dormir, menjant macarrons, fent àpats superbons a la casa, gaudint de la natura, dels jocs. Ves imaginant-te fent les colònies dels teus somnis, tal i com t'agradaria que anessin, i sent que és molt segur marxar aquests dies fora de casa. Sent que estaràs superbé, molt ben cuidat, molt ben cuidada. Aquest sentiment es troba com al mig del pit i pots notar molta confiança en tu i amb tot allò que faràs. I a mesura que vas imaginant les activitats, el lloc on estareu, et van entrant més i més ganes de marxar.
Molt bé. I amb aquesta imatge m'agradaria que també t'imaginessis tornant de les colònies. Estan els teus pares, els teus tiets, els teus avis esperant-te i arribes molt cansat, molt cansada, però supercontent. Us abraceu amb els companys, us doneu les gràcies per aquests dies tan màgics, tan bonics. I sents fins i tot molta pena perquè s'ha acabat, ha sigut massa ràpid. I rius pensant que al principi et feia mandrana. Molt bé. Comença a moure els peus i les mans. Fes una forta inhalació pel nas. Exhala per la boca. I quan vulguis, sense pressa, podràs obrir els ulls. Espero que tu passis superbé les colònies. Si a mitges colònies et ve de gust, pots repetir la meditació, no pateixis. També una forta abraçada, que gaudeixis molt. Adeu!